La Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives va destinar 50 milions d'euros a la rehabilitació de la residència per a persones majors de Carlet. Per aquest motiu, l'alcaldessa Lola Navarro ha rebut en el Saló de Plenaris de l'Ajuntament de Carlet a la vicepresidenta del Consell, Aitana Mas, al director general d'Infraestructures de la Seguretat Social, Enric Juan, i a la directora general de Persones Majors, Maria José Pérez, els quals han explicat als presents les principals millores que es duran a terme en la major residència pública de persones majors de la comunitat i han atès a les preguntes dels presents en l'acte. Aquesta és l'aposta més decidida del govern valencià i suposa un gran esforç per al Consell, segons la vicepresidenta Aitana Mas, qui indica que aquesta és la infraestructura de servicis socials amb major inversió de tota la comunitat. Són 50 milions d'euros i això dins d'un pressupost com el nostre, que és veritat que són de més de 2.000 milions d'euros, però és la infraestructura de tot el País Valencià que va de serveis socials que va tindre una major inversió. O sigui, anem a fer que la residència de Carlet siga un lloc on la gent vulga anar a fer la seva, diguem, tercera etapa vital, no? A desenvolupar-la allí, i per a nosaltres és una, com deia, una infraestructura molt important i que correspon, diguem, a un pressupost. Si bé el que tenim destinat al Pla Convivint són vora 500 milions 550 milions d'euros, 560 per a 4 anys, aquesta infraestructura ja té uns 50 milions d'aixòs 500 i pico. Més de 50 milions que modernitzaran un edifici dels anys 70 i que, en paraules d'Aitana Mas, serviran per dignificar la vida de les persones majors de la comarca. És una manera també de dignificar una residència de majors que per a nosaltres, per al conjunt del govern, és una necessitat, sobretot el poder fer que aquestes persones que allí estan residint ara tinguin una qualitat de vida, que és el que volem buscar en esta reforma, i com deia, que tinguin aquesta tercera part de la seva vida pues en una plenitud, que és el nou concepte també que estem dissenyant des de la Conselleria. La rehabilitació d'aquest edifici suposarà un estalvi de més de 13 milions d'euros que suposarien de la construcció d'un edifici nou. El director general d'Infraestructures de la Seguretat Social, Enric Juan, indica que l'objectiu és posar en valor les infraestructures existents i adaptar-les a l'actualitat. Un dels objectius fonamentals del Pla Convivint, que és el Pla d'Infraestructures de Serveis Socials, és posar en valor totes les infraestructures i adequar-les al nou model, no? Això passava, evidentment, per actualitzar els edificis, fer-los adaptats i que se pareguin molt més a una llar, fer-los més eficients, i en el cas de la residència de persones majors de Carlet, pues, també hem fet aquest estudi de detall per veure si pagava la pena o no invertir en la rehabilitació. Nosaltres sí que hem fet estudis i, evidentment, és una inversió importantíssima de 50 milions d'euros, però ens han fet unes estimacions que si l'edifici s'hagués de plantejar de nou en les mateixes característiques, prestacions i les mateixes places, costaria més de 60 milions d'euros. Aleshores, posar en valor aquesta infraestructura no només va millorar la qualitat assistencial per a les persones majors, sinó que va suposar un estalvi respecte a altres projectes que serien d'esta envergadura i que tindrien un cost econòmic més elevat. Les obres de millora de la residència es preveu que s'inicien en l'estiu de 2023 i finalitzen en 4 anys. La rehabilitació es farà per fases per tal de no desallotjar a tots els residents. Lola Navarro agraeix a la Conselleria la inversió feta per a modernitzar la residència. Va modernitzar-se, va remodelar-se, després de més de 40 anys que està aquest edifici fet, considerem, el primer agrair a la Conselleria que ho tinga en consideració, el fer aquesta inversió així en la nostra ciutat. I l'altre, celebrar de que siguin aquestes millores no només en la infraestructura, sinó en el servei que va prestar als usuaris, a les persones que ho puguen necessitar. Una vegada acabades les obres, la residència disposarà d'uns mòduls de convivència semblants a vivendes normalitzades que s'allunyaran estèticament dels models clàssics d'asil i de la seva concepció hospitalària. Els acabats seran càlids i inclouran espais intergeneracionals totalment oberts amb parc infantil que permetran rebre visites com si d'una vivenda normalitzada es tractara.